enguany el lema nostre, té falta poble, encara més. Darrere d'aquest té falta poble hi ha molts pilars, però bàsicament, no? I de forma molt clara, el que volíem dir a tots els visitants, no sols els visitants que venen de fora de la terreta, sinó inclús també la gent de la comunitat valenciana que viu en les grans ciutats, que la comunitat valenciana, que la província de València és molt més que les grans ciutats, no? La veritat que tinguem la sort de tindre platja, de tindre muntanya, de tindre rius, de tindre paisatges espectaculars, de tindre horta, com hem vist també ara en l'Horta Sud, i tinguem ja el producte que tenim, el que volem és mostrar-lo, no? Ensenyar-lo al món i dir-li a la gent que estem preparats, no? Que estem amb moltes ganes de que ens coneguen i amb moltes ganes de que ens visiten.